Hola, des del blog Llegim el món, del mòdul TICS, anem a explicar avui el tema 1 de la nostra unitat didàctica, els moviments d'avantguarda, i per a fer-ho anem a utilitzar un recurs didàctic audiovisual en format, un videotutorial en format Petxakutxa. En primer lloc, farem una contextualització de l'avantguardisme a nivell europeu, des del seu sorgiment fins a la decadència, i després definirem i caracteritzarem cadascun d'aquests moviments, des del futurisme fins al dadaisme, surrealisme, creacionisme i ultraisme. Finalment, com a conclusió, comentarem molt breument l'avantguardisme a Espanya. El terme avantguarda sorgeix a França durant els anys de la Primera Guerra Mundial. El seu origen està en el vocable francès avant-garde, terme d'origen militar que venia a reflectir una empremta provocadora contra l'antic, contra tot el que es relacionara amb l'art burgès. De la Primera Guerra Mundial, considerada com a un important fracàs de la burgesia per aconseguir la pau, afloren aquestes manifestacions artístiques extraordinàries amb una versatilitat desconeguda. Els anomenats ismes, futurisme, dadaisme, surrealisme, creacionisme i ultraisme, se succeiran un darrere l'altre. Fins a l'inici de la Segona Guerra Mundial, en 1939, quallen les experiències del nou art. Unes passaran ràpidament, altres quedaran incorporades a l'art per sempre. Els avantguardismes arriben al seu apogeu durant la dècada dels anys 20, entren en crisi a partir de 1929 i desapareixeran en la dècada dels 30. Els artistes, uns derivaran cap l'antiburguesisme de tipus feixista, altres volcaran la seva rebel·lia en el moviment proletari esquerrà. D'esta manera, el feixisme, nazisme i el comunisme seran exposats i cantats en els seus inicials anys de poder a través d'una estètica i unes formes avantguardistes. Posteriorment, seran ells mateixos els artistes perseguits i prohibits pels propis aparells culturals d'estat. Els nazis, per exemple, consideraran la pintura avantguardista com un art degenerat. Les avantguardes derivaran en l'art modern dels Estats Units a partir dels anys 40, però el treball de crear un nou concepte d'art ja estava realitzat. El futurisme és un moviment literari i artístic sorgit a Itàlia en el primer decenni del segle XX. El 20 de febrer de 1909, Marinetti va publicar un primer manifest futurista on es pregonava un moviment agressiu, una apologia a la velocitat, l'exaltació del sentiment nacional i guerrer, l'adoració de la màquina, el retrat de la realitat en moviment. El futurisme expressa la voluntat de trencar amb la tradició. Un dels aspectes més cridaners és rebutjar el mite de la derrota propi d'un cert romanticisme i del decadentisme, perquè els futuristes cultiven, al contrari, el mite de la victòria. Va ser finalment una corrent polititzada cap al feixisme. El dadaisme és un moviment que va sorgir a Suïssa en 1916 i poc després als Estats Units. L'origen del terme dadaisme és confús. La versió més acceptada diu que a l'obrir un diccionari a l'atzar va aparèixer la paraula dada, que significa cavallet de joguet, i va ser adoptada pel grup. El dadaisme sorgeix amb la intenció de destruir tots els codis i sistemes establerts en el món de l'art. És un moviment antiartístic, antiliterari i antipoètic que es qüestiona l'existència de l'art, la literatura i la poesia. Es presenta com una ideologia total, com un rebuig absolut de tota tradició. Els dadaistes promouen la llibertat de l'individu, l'espontaneïtat, la immediatesa, l'aleatori, la contradicció. Defensen el caos front a l'ordre i la imperfecció front a la perfecció. Es basen en l'absurd i introdueixen el caos en les seues escenes. Tristan Tzara es va convertir en el promotor i principal exponent d'aquest moviment. El surrealisme és un moviment que pot donar sentit al moviment avantguardista. La capacitat imaginativa i el suggeriment de les seues construccions mentals van significar, sens dubte, una verdadera revolució en l'art posterior a la Primera Guerra Mundial.
Si el Dada és un art que propugna destruir, el surrealisme construeix una concepció de l'art i de la vida. Freud va exercir una influència decisiva en el moviment per les seues teories sobre el món autònom dels somnis, de la capacitat automàtica de la psiquis, del subconscient. André Breton comença a estudiar al psicoanalista vienès i desenvoluparà un ampli cabal de coneixements sobre aquestes teories. Serà 1924 l'any decisiu. Breton redacta el primer manifest del surrealisme. La paraula surrealisme és un terme francès compost del prefix sub i del nom realisme. La seva traducció seria quelcom així com superrealisme o sobre el realisme. D'eixa forma, ell volia donar a entendre l'art que està més enllà de la realitat. Breton aporta un nou contingut i una nova significació als surrealistes. Per ell, l'obra naix de l'automatisme pur, és a dir, qualsevol forma d'expressió en què la ment no exercisca cap tipus de control. El surrealisme es va caracteritzar per la interpretació de la realitat des dels somnis, des de l'inconscient, la màgia i la irracionalitat. A partir de 1925, el moviment surrealista s'expandeix i es polititza. Queden així dos tendències surrealistes. Entre aquells surrealistes que conceben el surrealisme com un moviment purament artístic, rebutjant la supeditació al comunisme, i els que acompanyen a Breton en el seu gir polític. El creacionisme i l'ultraisme són dos moviments avantguardistes netament espanyols. Es caracteritzaran pel rebuig del sentimentalisme. Ja no és època, diuen els ultraistes, de cantar a l'amor, a la mort, a Déu, ni tan sols a l'home. El poeta, com a creador que és, ha de purificar la literatura de tota la càrrega moral, filosòfica o política. En 1918, el poeta xilè Vicente Huidobro arriba a Espanya després d'una estada a París. Segons ell, el poeta ja no ha de cantar a la natura, sinó que ha d'imitar-la. Ha d'eliminar tot allò descriptiu o anecdòtic. Cal fer un poema com la natura fa un arbre. El principal promotor de l'ultraisme va ser l'escriptor Guillermo de Torre. El moviment inclou els temes maquinistes i esportius del futurisme i respecte a aspectes formals, rebutja l'ornament i busca metàfores de diversos suggeriments. A això s'afegeixen innovacions tipogràfiques. Alguns postulats dels ultraistes van ser la reducció de la lírica al seu element primordial, la metàfora. La poesia ultraista serà, per tant, una poesia substantiva on desapareix la rima i la puntuació. S'oposaven a les anècdotes i a la narració perquè buscaven la poesia pura i en això contradeien a la poesia amb missatge. En Espanya, la poesia machadiana que buscava la bellesa a partir d'imatges molt plàstiques veu com les modes de la joventut són reemplaçades per una nova onada, nous poetes que la veuen antiquada. Serà la generació del 27 qui assumeix plenament les avantguardes.